Bon dia, nois. Avui treballem el complement indirecte. Recordem, vull seguir una mica, tot el que és la fitxa de la pàgina 17 del taller de gramàtica, perquè és la que haureu de fer vosaltres. Per tant, tal com diu el requadre del complement indirecte, diu que és el complement que ens indica el destinatari de l'acció del verb. Què vol dir? En aquest cas et posen un exemple que diu: el jugador dona la pilota a l'entrenador. Molt bé. Com diu que el complement indirecte és el destinatari al que rep l'acció, ens preguntaríem: a qui dona la pilota el jugador? A l'entrenador. Doncs aquesta resposta que ens podem contestar serà el que faci la funció de complement indirecte. Vale? Jo vaig a fer l'anàlisi en un foli. El jugador dona la pilota a l'entrenador. Tal com us vaig dir en el vídeo recordatori, primer de tot hauríem de recordar quin és el nucli del subjecte i quin és el nucli del predicat. Són paraules ja per nosaltres haurien de ser ja superfàcils de localitzar. En aquest cas, sabem que el jugador és el subjecte i dona la pilota a l'entrenador és el predicat. Vale? Jo aquesta fitxa que estic fent, després li faré una fotografia i us la penjaré, vale? D'acord? Llavors, quin és el nucli del subjecte? Ja sabem que el nucli, com vam dir, només pot ser un nom o un pronom. Doncs en aquest cas, jugador és el nucli del subjecte. Dona la pilota a l'entrenador. Hem dit que el nucli del predicat sempre és un verb, per tant sabem que dona és el verb. Si ens preguntem a la pregunta què dona el jugador a l'entrenador? La pilota. Doncs recordem que quan podem respondre a la pregunta perdoneu, que no sé què m'ha passat aquí al foli. A la pregunta què és la funció de la resposta, és complement directe, que recordem que ho reduïm quan veiem una C i una D vol dir complement directe. Doncs posem que la pilota és complement directe. Quina pregunta podem fer a l'entrenador, que és el que ens falta per veure quina funció té? Doncs, a qui li dona la pilota al jugador? A l'entrenador. Quan podem respondre a la pregunta qui, la funció de la resposta és complement indirecte. Per tant, ja sabem que a l'entrenador és el complement indirecte. Molt bé, després faré una captura, però després us ho penjaré perquè ho veieu. Llavors, a la mateixa pàgina 17 hi ha un requadre que diu: el complement directe pot ser preposició a més sintagma nominal, per exemple, demana ajuda als seus amics. Si nosaltres preguntem a qui demana ajuda? Als seus amics. Doncs sabem que els seus amics, tot que ja ho teniu en negret aquí, tindria la funció de complement indirecte.
Preposició a més qui més oració. Posa sucre a qui em demani. A qui posa sucre? A qui em demani. Doncs a qui em demani, tot això seria complement indirecte, que també us surt en negreta. Un pronom feble també podria ser en el cas de li agafa la bossa. El li fa referència a alguna cosa que segurament que si nosaltres tinguéssim un text és per no repetir aquella paraula que ja hem dit, no? Llavors, en aquest cas, li seria un complement indirecte perquè agafa la bossa. Li agafa la bossa. O sigui que ja fa referència a una persona que agafa la bossa, sí? Per això és complement indirecte. Els pronoms febles que poden fer de complement indirecte són am, ans, at, us, li, als. I té sentit. Per què? Perquè am fa referència a mi, ans, a nosaltres, at, a ell, a us, a vosaltres, li també podria ser a ell i als a ells. Vale? Fa referència a persones, per això poden fer la funció de complement indirecte en una frase a l'hora de fer l'anàlisi sintàctic. Sí? Llavors, tota la pàgina 18 són exercicis. Escriu un complement indirecte a cada oració i digues quina estructura té, subratlla el complement indirecte i substitueix-lo al pronom feble adequat, reescriu les oracions següents substituint els pronoms febles. Tots aquests exercicis són superimportants, però clar, avui som divendres i ja comença la Setmana Santa. Potser és molta feina, però jo crec que és interessant fer-los. Avui dediqueu una hora a fer exercicis i a entendre el concepte i al llarg de la Setmana Santa doncs repasseu amb els altres. D'acord? Igualment, obligatoris, quins exercicis us faré fer? Doncs de la pàgina 17, ja ho apunto aquí també, pàgina 17, exercici 2. Aquest em sembla superinteressant que el feu. I de la pàgina 18, tres, 4 i 5. D'acord? No és que hagi estalviat cap, molts, perquè al final l'únic que no he posat és l'1 i el 6. Jo els faria, perquè l'anàlisi sintàctic és molt important, ho hem dit moltes vegades, i ens ajuda a practicar i teniu tota la Setmana Santa per davant. Com projecte no posarem deures, doncs és una manera de compensar. D'acord? Penseu que marxeu a secundària i és important que aneu agafant un ritme. De totes maneres, obligatoris, 2, 3, 4 i 5. Sí? Molt bé, nois. Que vagi molt bé. Qualsevol dubte, estem en el Classroom. Adéu.